Cuidem el tracte, la proximitat i la confiança amb el nostre client. Procurem tenir els millors aliments i complements pels vostres animals. Recomanem productes per solucionar problemes en l'horta i el jardí. Disposem de productes de màxima qualitat i proximitat. Des de 1955, Morera Agrocomerç. Productes de la terra i per la terra. Ens plantem a prop teu. I tu, d'on ets? Com podeu comprovar, al meu darrere hi ha diversos hivernacles. Es tracta d'un sistema que garanteix la màxima productivitat de les nostres hortalisses en els mesos més freds de l'any. Ara, però, comença a arribar el bon temps, com podeu comprovar amb el sol que ens acompanya avui. I, per tant, és un bon moment per sortir d'aquests hivernacles i començar a cultivar els nostres productes a l'aire lliure. I és que és d'aquesta manera, a l'aire lliure, que podem gaudir al màxim de la nostra afició a l'entorn natural, l'horticultura. Comencem arrelats! I comencem el calendari de la Terra recordant-vos que en aquesta època de l'any a tot Catalunya es poden començar a fer les pastanagues i dividirem el territori en les zones fredes i càlides. A les càlides podrem començar a fer els cigrons i a les fredes ja han començat la sembra de les patates. Parlant de les patates, per tal de poder fer-ne, heu d'agafar patates grillades, agafar-les, trossejar-les, tenint en compte que a cada tros hi hagi un grill. Planteu aquests trossos al terra de forma directa, amb una separació aproximada de 35 centímetres, o sigui, un pam i mig, i tindreu unes fantàstiques patates apreciadíssimes pels vostres plats. Si voleu consumir verdura de temporada, què heu de tenir en compte? Doncs aquestes indicacions. El que podem menjar ho tenim ben bé a la vista. Cebes, enciams, escaroles, bledes, porros, cols i també els apis que tinc just al meu darrere. I seguint amb el consum responsable, les fruites que trobarem als nostres mercats són el kiwi, la llimona, la mandarina, el pomelo, la poma i també la taronja. Recordem també que és època d'anar transplantant les maduixes per tenir-les properament aproximadament cap al mes d'abril i maig. Ara sí, anem a descobrir quin és el producte d'aquesta setmana. Avui us presentem un producte d'aquells que sempre venen de gust i no sigueu malpensats, que estem parlant de verdures. És el porro, també anomenat all porré o all de serp. Pertany al mateix gènere que l'all i la ceba i és força fàcil de cultivar. Primer de tot, hem de distingir la zona de plantació. A les més càlides podrem fer-lo durant tot l'any, mentre que a les parts fredes del país el temps més adequat va de març a juny. Són resistents al fred i poden arribar a fer de 20 centímetres a ben bé un metre. Necessiten molta aigua per a desenvolupar-se bé i el color blanc de la base s'aconsegueix calçant aquesta part de la planta, un mes abans de la collita prevista. La collita la farem depenent de com el vulguem de gros. Durant tot l'any en podrem treure de l'hort, vigilant sempre que no s'espigui. Els plantarem d'un en un, amb una distància entre hortalisses d'un pam i mig. Té nombroses propietats nutricionals, és ric en fibra i té molt àcid fòlic que intervé en la producció dels glòbuls vermells i en els anticossos del nostre sistema. Per tant, és molt indicat per les embarassades. Aporta poques calories perquè és gairebé tot aigua. La vitamina C també és important, però si el coeu més de 20 minuts perdrà aquestes propietats. Es considera com un antibiòtic natural, però recordeu, sempre estem parlant de la verdura, no us confongueu que encara prendrem mal. Tens un hort i el tens més ben cuidat que ningú i plantes alguna cosa que no es veu enlloc més. El tens eixerit i el mantens amb orgull? Aquest és el teu espai, no ho dubtis, ensenya'ns el teu hort. Compartir la teva feina permet que els altres també aprenguin els secrets d'aquest món. Si vols que et vinguem a veure, envia'ns un correu a arrelatshort@gmail.com. A veure si d'aquesta manera estenem aquesta passió cap a tothom. Hola, què tal, amics? Tornem a visitar un dels horts que campen per les nostres contrades i avui ens han desplaçat fins a Sant Joan les Fonts per visitar l'hortalà en Narcís Fontaniol. Bones, Narcís, com estem? Bon dia, bé, gràcies a Déu, sí.
Esquí, anar passant el rato i anar traient alguna herba. Anar passant el rato i anar traient alguna herba, perquè és el que podem fer en aquesta època de l'any. Sí, sí, perquè no, no... Ara, aquesta època de l'any, deixant estar escarola o alls o cebes, quasi bé no hi sol haver-hi gaire res. Ara aniran repassant producte per producte. Primer et volia preguntar, Narcís, quan et vas aficionar amb l'horticultura? Bueno, jo ja vaig néixer a pagès, vaig néixer aquí dalt en una casa que era de pagès, que era Mas Pere Caula, i esclar, vaig conviure a la pagesia des de molt de petit. El quan me vaig jubilar ha estat el meu hobby diàriament. O sigui que és una passió que necessita temps, eh? Sí, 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 és una passió que necessita temps i jo sempre he dit el mateix, l'hort ha de ser esclau meu, no jo esclau de l'hort. O sigui, jo el tinc com a hobby i gràcies als productes que trobem, que són molt bons, perquè no hi poso productes químics ni molt menys, doncs allò em dona satisfacció. Respecte als productes que tenim aquesta temporada, he arribat aquí al teu hort i veig que, tot i que hi han productes molt concrets, com podrien ser les cebes, els alls, els porros, estan molt ben crescudets, eh? Aquests productes, es nota que t'agraden. Quan els vas plantar, per exemple, començant per les cebes? Les cebes sol plantar-les sempre per a les festes d'altura, al setembre, perquè així és, a vegades abans de Nadal ja puc menjar alguna, perquè no gaire grossa, però ja puc menjar alguna. Els porros els tot però els vaig plantar a la mateixa època. Solo plantar sempre a la mateixa època, al mes de setembre, tots aquests productes que han de passar temps a la terra perquè es facin, perquè el fred els atropella. I els alls, quan els vas plantar? Els alls en tinc, no sé si t'hi fixes, que aquí n'hi ha uns de més petits i allà uns de més grossos. Els grossos són els de menjar tendre, que en dic jo. Aquests els van plantar pel setembre. Per exemple, setembre, primers d'octubre. I aquests d'aquí els planto a primers de gener, perquè allò d'aquell refrany que diuen els pagesos, que diu, si vols tenir un bon anyer, planta'l pel gener. És una tonteria, perquè això tant se li fa que els plantis al desembre com al gener, però és una dita. Tu et fixes molt amb les dates? Vull dir, per exemple, mai plantaries alls al mes de març? Amb el temps que fa que me dedico a l'agricultura, si plantés alls el mes de març, té la peculiaritat de que només, no em faran grans, faran només un all gros i prou. Jo me fixo sempre en les èpoques que haig de plantar, cada època tinc per plantar una sèrie de coses, i després les llunes. Les llunes? Sí. Jo soc lluner, que diuen aquell. Plento que les coses sempre deixant estar un producte que no d'allò, tot en lluna veia. Respecte a altres coses que he vist de particularitats d'aquí del teu hort, aquí al meu darrere veiem una lona que la tens totalment col·locada. Per què la tens, aquesta lona? Aquí vaig passar amb multicultor, i el multicultor és molt bo per treballar la terra, però per fer créixer l'herba és el mapa. Sí, també fa créixer tot al mateix temps, sí. Eh? També veig que estàs a punt de posar les patates, eh? Sí. Això és important i també m'ho he fixat amb el calendari, eh? Sí. Per quan les plantes, tu? Jo sempre solo plantar pel voltant de Sant Josep. Sempre que la lluna vingui bé. I aquí al costat, ara no es veu en aquesta imatge, tenim un fantàstic hivernacle. Pel que tinc entès, tu, per exemple, les tomates no les fas a l'exterior, les fas a dins de l'hivernacle. Sí, sí. Per quin motiu? Jo tenia, al principi que vaig començar a fer tomates, que va començar a sortir la plaga aquesta del 2010 i d'allò, va arribar un moment que vaig dir que jo no faig més tomates, dic, perquè no sabia si menjava sulfat o tomates. Sempre eren blaves i d'allò. Vaig fer l'invernadero perquè em van dir que no els hauria de sulfatar. I la solució ha estat aquesta.
a dins l'invernadero les han sofat un cop, com fan la primera flor, perquè he notat que ensofadant aquest d'allò amb el polvos, el mateix polvos que fa ensofat les patates, i el mildiu, mata l'eruga verda i no fa mal bé la tomata, la i tomata. Pots menjar una tomata més natural. Ah, exactament. I com que no el sulfato, el podríem menjar sortint de l'hort, perquè no és ben natural. I a més ens va bé per les glaçades, que encara aquestes glaçades de primavera que sí. Són tardanes, també fins i tot per les pedregades, que acostumen a caure entre maig i durant el període de l'estiu, o sigui que les tens ben protegides. Sí, sí senyor, sí. Una pregunta, Narcís, a tu t'agrada la teva passió? Sí, perquè hi passo molt, aquí ja ho veus, hi passo moltes estones i estic content. Ja podeu veure que l'horticultura va més enllà del que és simplement treure quatre hortalisses de les nostres parcel·les. Narcís, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en el dia d'avui. Gràcies a vosaltres per haver donat aquesta atenció. Hola, bones, sóc en Jordi Verdaguer i avui parlarem dels fitosanitaris. Tenim diferents tipus de màquines per poder aplicar el producte. Tenim la màquina de mà, tenim aquesta que és la d'esquena, hi ha algunes amb motor que són més grans, però en aquest cas parlarem de la maleta de 16 litres per aplicar. Per començar tenim la part de la llança, que és la que fa que quan apretis faci més ruixada o no. I aquí tenim el broquet, que tu gradues amb més collal més o menys i llança més esparcit, més pluja fina, més gruixuda i això. Després, al següent lloc, tenim la bomba, que és en aquest cas el que fa que agafi tot i vagi cap a la llança. I aquí tenim el dipòsit, que és de 16 litres. I sempre incorporo un filtro per tenir més higiene. En el cas d'aquesta màquina, és d'insecticida i fungicida. És molt important escriure-ho sempre perquè la farà servir, per evitar contaminacions, ja que hi ha diferents tipus de productes i podríem contaminar bastant. I en el cas de que féssim servir la mateixa maleta per diferents productes, hauríem de fer un triple rentat, que consisteix en emplenar la marranxa, ruixar, i després tornar a emplenar, ruixar i tornar a emplenar, fer tres vegades. I així quedaria, fluiria l'aigua per dins i quedaria tot net, dins i fora i la bomba. La gent de pagès acostuma a ser molt arrelada a la seva terra, però el que desconeix la societat és que també són gent viatjada. És el cas de Martí Canadell d'Esponellà, al Pla de l'Estany. Aquest jove pagès treballa en una empresa de serveis agrícoles, conduint tractors i màquines recol·lectores. Sempre s'ha vist al camp. L'agricultura és una cosa que sempre m'ha apassionat molt, treballar a l'aire lliure, veure com les plantes fan els seus cicles, això és una de les coses més gratificants per mi. Estudiant d'agrària a l'Institut La Garrotxa i d'Indústries Alimentàries a Monells, no sabia si un cop acabada la formació volia seguir estudiant o dedicar-se a treballar. I avorrit davant d'una pantalla, va començar a capficar-se en una magnífica aventura. Veient un vídeo com fan altres companys també, que sempre estem allà a YouTube mirant els últims models o les màquines o no sé què, vaig veure com es posava en l'exemple d'una empresa americana que es dedicava a cosechar nan del sud, o sigui, del sud d'Estats Units fins a Canadà, i tornaven a baixar i el que feien és seguir l'Equador. A mesura que anava madurant la collita, ells s'anaven moguent i feien uns 30.000 quilòmetres i així. I allò em va obrir els ulls i vaig dir, uau, això podria ser brutal. Així, Martí Canadell va decidir que voldria recollir gra als Estats Units i convertir-se en un pagès viatjant. Va escriure un currículum i el va enviar a totes les empreses que va trobar que treballaven de forma similar arreu d'Amèrica. Amb la sorpresa que de 24 currículums que vaig enviar, només 3 em van contestar. 2 me van dir que no, i un em va dir, si ens confirmes ara, Martí, guardem plaça pel 2015. Això era el 2014,
I vaig dir, uau, Jordi, contesta-li que sí. O sigui, li hem de contestar que sí, però el problema és que el meu nivell d'anglès era zero. Llavors, vam començar estudiant una hora i mitja cada dia. Vaig acabar el cicle i després, al setembre, el que vaig fer és començar a estudiar una hora i mitja cada dia, anglès, amb ell, 7 dies a la setmana. Bueno, hi havia dies que poder no podíem, però o sigui, el plan era 7 dies i per intentar aprendre anglès, ja que això era el setembre i el maig havia d'estar als Estats Units preparat per treure'm els carnets de camió. Però el seu anglès era insuficient, necessitava millorar l'aprenentatge. Afortunadament, l'instint de viure al camp americà era prou fort com per decidir embarcar-se en una altra aventura. Podíem apretar el que volgués, però que si volia aprendre anglès el dia a dia, el que havia de fer és marxar en un país que parlessin anglès. I és per això que vam decidir anar-me a Irlanda. Llavors vam venir a Irlanda a treballar en una granja de vaques, a treballar gratis. O sigui, treballava, que munyia vaques a canvi d'allotjament i menjar, i fer el dia a dia amb anglès, i que per així tinguessin paciència amb mi. Així, en Martí va aprendre anglès en 7 mesos. Va aprovar 5 exàmens a camió a temps, estudiant entremig la teòrica americana de conduir. I va poder entrar en una empresa especialitzada amb qui va recórrer 30.000 quilòmetres de tot el país. Comparant-ho amb Europa, va recol·lectar camps des d'Andalusia fins a Alemanya, on clarament els coneixements dels cultius són diferents pel clima. El que feia aquesta empresa era, primer s'anava a cosechar a Andalusia, és a dir, a Texas, Oklahoma, vale? I a mesura que anaven madurant els cultius, ells agafen les màquines i eres com un circ, però de cosechadores. O sigui, hi havia un campament, vivíem en caravanes, i allà on ens agafàvem, cosechàvem tota una zona, llavors agafàvem els camions, ens desplaçàvem poder 1.500 quilòmetres al nord, tornàvem a muntar el campament i treballàvem 3 setmanes en aquella zona. Llavors, quan acabàvem d'allà, agafàvem, tornàvem a carregar totes les màquines dels camions i pujàvem 1.000 quilòmetres o 1.500, hasta 2.000 l'hem arribat a fer, depèn. O 500, depèn de la zona. I a mesura que va avançant l'Equador, per dir-ho així, doncs anàvem madurant els cultius i nosaltres anàvem seguint amb les màquines. Aquesta, però, no ha estat l'única experiència de Martí Canadell a l'estranger. Va tornar a marxar poc després per fer 2 campanyes consecutives, la tardor americana i l'estiu australià, passant per Tasmània. I jo veia que els mesos que em demanaven uns i que em demanaven els altres no eren els mateixos. I vaig pensar, i si ho provés de fer tot? I és quan vaig decidir fer la volta al món, o sigui, seguint, lògicament no és la volta al món, perquè una persona que fa la volta al món en bicicleta passa per tots els països, i ho feia saltant amb avió, anant a buscar campanyes. Així, en Martí ha observat diferents mètodes de cultiu i recol·lecció a tot el món. Hi ha diferències, està clar, però els pagesos tenen la mateixa ambició arreu, aconseguir la màxima producció possible. Estats Units i Austràlia, per les proporcions que tenen i per els tipus de camps, llavors treballen en grans extensions. Això implica que les màquines són de les més grans. Però fi al cap, separar el gra de la palla és el mateix que aquí. Però com aquí anem amb màquines que van de 3 metres de pinta a 7, que és el cabassal de davant, allà normalment van amb 12 o a Austràlia anava amb 13,5. Llavors és com el mateix, però de diferent manera. I els camps es treballen diferent per al clima i i bàsicament per les produccions. També no són tan altes com aquí, però és més rentable cultivar allà per el tema de que els camps són molt més grossos i no s'ha de treballar. O sigui, és més pràctic treballar allà. Diria. Ara en Martí treballa per una empresa recol·lectora catalana, però no deixa d'estudiar. Actualment fa enginyeria agrària a la Universitat de Girona. Un pagès arrelat, però que no para quiet. Al món rural sempre s'han respectat les tradicions, però què passa amb aquestes quan la societat canvia? Un exemple el tenim amb els cavalls i la celebració de la festivitat de Sant Antoni. Abans, qui més qui menys, al camp en tenia un. Sí que ha canviat una mica i ha evolucionat tot això, doncs, amb el tema de pagesia, doncs, que abans el cavall era l'eina. I a partir d'aquí doncs, treballava les seves hores al dia, o cuidaven també com sabien, perquè la veritat és la mateixa manera com tu cuides el cotxe de treball, pues que intentes de portar-lo també com pots, pues perquè tingui una bona duració.
pues això és el que s'ha anat perdent amb el sentit de que ara ja no és una eina de treball. L'Ivan Masoliver ha viscut de primera mà la transformació del món del cavall. De ben petit ha conviscut amb els animals i a mesura que el seu ús canviava, ell també ha crescut amb els nous hàbits. Des de ben petit, pues, ja la tradició del món del cavall, pues, ha estat única a casa. Sí que fèiem rutes, hem fet carrusels, fèiem rutes a la platja, hem fet cabalgates de reis, hem fet casaments, comunions, hem fet una mica tota diversitat. A més, l'Ivan és capdavanter en la introducció d'un animal similar que apropa l'equitació als més petits. Ens hem introduït molt en el món del poni, ja des de ben petits, pues, els nens introduir-los al món del cavall i ensenyar-los un respecte i una estimació, pues, que des de ben petits ja pugin una mica ensenyats. Si una cosa té clara és la protecció de l'animal, intentant que estigui sempre ben cuidat. Al cap i a la fi, aquest ésser viu és amb qui comparteix més hores. La primera feina que hem de fer és respectar-lo i estimar-lo. I després, a partir d'aquí, hi ha diferents nivells a disfrutar l'animal i estimar-lo, com sigui la doma, sigui doma natural, sigui doma d'alta escola, sigui, pues, fer rutes. El que hem d'intentar és que la base del món del cavall se respecti des de bon primer. Però aquest canvi d'usos ha canviat també la gran festivitat d'aquest món, la cavallada de Sant Antoni. En un passat, la diada era una festa esperada a pagès, un dia per deixar la feina de banda, posar-se les millors gales i anar fins als pobles a trobar-se amb els veïns. Abans es portava a lluir l'animal, a part de beneir-lo, a lluir-lo, pues que era el dia que era com el diumenge de Ram, diguem-ho així, no? Pues que el millor animal se'ls posaven allà i tothom el portava ben arreglat, amb les cues arreglades, afeitades, ben, els cascos ben engraçats i ben preparats. Bueno, pues allà es veia una mica l'evolució de cada animal, no? De dir, bueno, pues, avui aquella casa, pues, té 3 o 4 cavalls, com poden presumir? Avui dia, a Girona, el Sant Antoni es celebra a cada poble en diumenges alterns, perquè tots els municipis puguin gaudir del seu. El canvi d'hàbits fa que la relació humana amb el cavall avui sigui diferent. Intentes, pues, que com més gent hi hagi, millor, perquè no són coses ara avui dia que veus cavalls a tot arreu. Malauradament, vull dir, és un esport que és una mica car, i sí que hem d'intentar, pues, que tothom que el porti, pues, quan el porti ben cuidat. I ara, pues, s'ha agafat una mica, pues, que, bueno, i des que va sortir el món de les hípiques, pues, que la gent, pues, sí que ha intentat els diumenges, com que no es pot tenir a casa el cavall, excepte que tinguis un terreny, pues, d'anar a la hípica i des de la hípica o des de qualsevol centre sortir a fer la cavallada. Que això també és una de les coses bones, perquè sí que intentes que, o cada centre intentem, dintre dels que som aquí a la Garrotxa, pues, de que portis l'animal ben cuidat, portis l'animal, pues, ben raspallat i que faci un bon goig per poder lluir el diumenge. Aquest 2019, l'Ivan Masoliver va ser nomenat pendonista de la cavallada de Sant Antoni, que distingeix a la persona més gran de l'esdeveniment, o la que té més experiència, o la que s'ha convertit en un referent del món del cavall. Fins a convertir-se en la figura principal aquest any a la Garrotxa, ell ha passat per tots els papers a l'AUCA. El que jo recordi d'anar sentat aquí davant, amb el pare darrere, que em portava, anar lligat amb una corda, poder ja anar sol, poder ja sortir sol sense ningú, i com ara ho he pogut veure aquest diumenge, pues, a poder portar la família que t'acompanyen, com un honor, poder ser pendonista. Pues això per mi és un orgull. I d'experiència n'acumula molta. Durant anys ja ha acompanyat a Jaume Taner, en Capellera, en Marqueta d'Argelaguer, en Joan Codina, l'avi Vergés o el seu mateix pare, en Joan Masoliver. Tots ells font d'experiència per aprendre del món del cavall, però amb el canvi d'usos cada cop hi ha menys gent que pugui sortir a una cavallada. La tasca de l'Ivan com a president d'Units pel Cavall de Girona és fer el màxim de divulgació perquè la gent es torni a apropar al cavall amb la voluntat de mantenir la tradició vigent. Tenir un cavall, com aquell que diu, no costa res comprar un cavall. El fet no és el comprar-lo, el fet és el mantenir-lo i, a part de mantenir-lo, el cuidar-lo. Jo sempre que puc recomanar a tothom, puc recomanar que vagi a una hípica, que ho provi abans de comprar-se'l, que el disfruti durant un any, i si després es veu capaç i té un bon terreno i unes bones pastures per poder-lo tenir, que el compri.
No és el fet de dir, mira, tinc un cavall, aquí s'acaba tot, perquè quan el tens després no te'l mires. L'únic que aconsello jo sempre és durant un any que el provin. I també recomano a qualsevol persona pues, que tingui una gran experiència amb aquest animal, perquè és una cosa que es fa estimar, el cavall. És l'hora d'acabar el programa i, com sempre, us deixem amb una dita. Aquest cop us advertim que el sol de març porta refredats, i és que és força traïdor. A vegades, el solet que ens acompanya aquest mes sembla que ens escalfi, però si ens distraiem, de cop i volta es pot girar aire fred, que de ben segur ens acabarà portant un bon catarro. Vigileu, que heu d'estar en forma. Fins la setmana vinent! Cuidem el tracte, la proximitat i la confiança amb el nostre client. Procurem tenir els millors aliments i complements pels vostres animals. Recomanem productes per solucionar problemes en l'horta i el jardí. Disposem de productes de màxima qualitat i proximitat. Des de 1955, Morera Agrocomerç. Productes de la terra i per la terra. Ens plantem a prop teu. I tu, d'on ets?